el valor de las casas y los pisos van a bajar menos de lo que valía, menos de la mitad, y el IBI nos està pegant. La segona coseta és la participació ciutadana. Volem saber el que se fa i opinar de les coses que vostès van a fer. Si se tira això, si se fa allò, se fa l'altre. Les coses més importants hem de saber perquè nosaltres les paguem. Una altra coseta que volia dir-li, perquè jo ahir no li he agarrat el fil. I aquests 48.000 euros que s'han ahorrat en els 8 treballadors, s'han ahorrat 48.000 euros, sí senyora. Però després se gasten 406.000 euros en portar l'essència puntualitat. Als treballadors, no se diga, per favor, perquè jo estic escoltant-los no m'han dit de vostè. I n'hi ha molts casos que són padrines. Señora Isabel, no es, en este caso la risa es un sonriure amable. Vale, no estoy burlando. Yo es que para agarrar ese tema que usted parla, esos 405.000 casi de robo, casi un millón de euros. Usted sabe de qué está hablando, ¿no? Pues sí. Y es la productivitat dels treballadors, de quins? dels que estan treballant en el... De quants? Pues vostè sabrà. Pues perquè si algun se lleva ja te se dona... No. Pero es que el problema es que usted tiene una confusión. Esa barbaridad de diners, ese casi 1.000 milions d'euros, pràcticament acudits a les nòmines de tots els treballadors d'aquesta casa. És molt raro que algun treballador no l'obtingui, i si no l'obté és per alguns motius pactats en meses negociadores, en sindicats, i que no, vamos, que es para todos. Bueno, pero lo que yo me pregunto es por qué hay que donarlos un plus a los trabajadores y a llevarlo. Es que esos señores también lo tienen. Y ese plus también tienen estos 8 o no. Y ese plus que ustedes se gastan en ells no sería millor que per al banc d'aliments? Que ells ja tenen una bona nòmina. És 400.000 euros, pues el dia que vostè vulgui fer a una mesa de sindicats i fer la proposta. El dia que vulgui. Jo la convidaré. Pot haver... Pues vostè... Perdón, pot haver una senyora de fora que les meses de negociació... No, algo secretari, però sí, jo pregunto secretari. Pot haver alguna presència d'algun observador que se'ns veu igual, estiga mirant una mesa de negociació? Y no son públicas, Son sous privats. arribar al punto de que hi hauria un problema greu de legalitat que era una persona, també... De totes maneres, vist que normalment, senyora Gomis, vist que no és fàcil, jo voldria dir, però és que aquestes reunions les sindicats fan així en l'estat. M'agradaria que pogués haver algú del públic que ho escoltarà, al final volien i se farien vostès compte que cada un té més raó o menor raó. Però si vostè vol que aquesta proposta tiri endavant, vostè i el grup que la fa, me la fa per escrit, me la fa arribar i jo la plantejo en la pròxima reunió. Molt bé. Molt bé. Ara contestarle al senyor Hino que esa receta burlona, pues amor que es para estar en el puesto que está debería de contiendes un poco. Bueno, vale. Ahí usted en el pleno que farem ahir, usted va a decir lo siguiente. Els préstamos que ha fet l'Ajuntament els deu de pagar el contribuent perquè és el que se beneficia d'ells. Digan vostès si vostè li ha preguntat al contribuent si tenia ganes de fer préstamos i deixar el poble de la manera que el sou deixat. Dígame. Vostè els ha preguntat als contribuents, voleu que fem préstamos per arreglar-vos les llums que vostè diu que se beneficien els contribuents? Vostè, quan pensi, en nom de qui parla exactament? És en nom seu? Això vostè no importa? Si vostè parla en nom seu, jo li contesto. Jo vinc així per lliure i vostè sap que vinc molts mesos així per lliure. Jo vinc més mesos que vostè. No, ja ho sé, vostè està ahí agarrat a la calle. Més temps que vostè, no? Jo estic agarrat a la calle que m'han posat. Vostè pot vindre quan vulgui, i jo examen de 4 anys, no es preocupe, que quan suspendrà l'examen en aquest. Vostè, quan vulgui fer una pregunta, me la fa, me la presenta per escrit, i jo per escrit la contestaré. Esto la llave de seguridad. Igual que iba a ayudar al señor Carlos. La contesta sí. Usted me les fa per escrit, i jo per escrit les Però per què contestaré. no va contestar-me ara? Així no hi haurà ninguna mala interpretació ni en el que vostè me pregunta ni en el que jo li conteste. M'agrada que per escrit, així no queda constància.
Quan vostè vulgui, totes les que vulgui, fa una llista, jo a la setmana me comprometo. El senyor Carlos les va fer avui en el pleno. No m'ha contestat mai. I la setmana i la vaig contestar. No, no m'ha contestat mai. Mai. Jo el mateix a vostè. Mai m'ha contestat. Diga mentides. Jo li diré així en pública per si no contesta. Pot dir el que vostè vulgui. Senyorino, ja que m'ha anomenat, vaig a dir-li que no m'ha contestat mai. Ni per escrit, ni per telèfon. No m'ha donat mai ninguna explicació. Sempre m'ha dit que em busca la vida. Ah, doncs sí que estem arreglats, senyorino, amb vostè. I ara li vaig a dir dues coses. Que volia dir-les. A veure quin dia canvien això i estarem còmodes nosaltres també. Perquè 4 hores així, en un banquet que és pitjor que el de missa, vostès no estarien. Una. I la segona, aquesta és així, que queda d'anècdota, ja que no tenen tantes. Esta la tenen per molts anys. Bueno, m'he desgranat un poc el tema. Sí, perquè a part de que a voltes són coses que no tenen ni sentit, que vostès així estan discutint-les, no saben quin és el problema real que tenim en el poble, que és treballar, menjar, pagar, i ahir és on tenia que anar el pressupost. Entén el que vull dir-li? ¿Usted qué cree? Sí, perquè només va que pagar els gastos que vostès han fet. I vaig a dir-li una cosa, vaig a parlar-li de pífies. Totes les pífies que fan vostès les paguem el poble. Però encara no n'hi ha ningú responsable així que hagi dimitit ni se n'hagi anat al carrer. Si jo això ho faig en la meva feina, no dure ni un hora. A quan s'han despedit de les 2 fonts que tenen parades? Quants responsables n'hi ha? I tots aquests diners estem pagant-los nosaltres? ¿Usted vol que li conte jo de les mans? ¿Usted vol que li conte? Sí, què són? Que